Mira, abans del diagnòstic, amb molt silenci, molta vergonya. No, clar, jo exactament no sabia què em passava, però jo anava sempre amb olla i parlo de... O sigui, jo fa molts anys que tinc la incontinència. I llavors, d'aquella època, ara hi ha uns absorbents com Déu mana, però en aquella època l'únic que hi havia era uns rotllos de cel·lulosa que era horrorós, perquè a més allò estava moll com un dimoni. Però clar, no podies dir segons què perquè tot era vergonya i molt malament. O sigui, jo ho vaig viure molt malament. No sé si dir-te incompetència o què dir-te. O sigui, jo el que sí és que em sentia molt malament perquè ho passava tot en silenci. Va ser molts anys que ho vaig passar en silenci. I clar, és una manera de no poder-ho parlar, perquè si ho parles amb qui ho parles... Jo vaig venir per una, o sigui, jo vaig entrar al clínic per un altre tema i llavors al final el metge doncs ho vaig dir i em van derivar a fer-me les proves d'urodinàmia. I bueno, amb les proves doncs va sortir que jo tenia una incontinència mixta, que diuen els metges. Clar, jo tenia que la bufeta la tenia caiguda i això volia dir que jo em tenia que operar i després tenia un altre problema, que tinc la bufeta hiperactiva. Llavors el problema de la caiguda doncs em van operar. Va anar molt bé. I la meva bufeta el que fa és que treu uns espasmes. O sigui, quan jo no me n'entero. Vull dir, ella va fent espasmes i surt. Pot ser una goteta, però clar, aquella goteta ja mulla. I això no me n'entero. Llavors, què hi ha per això? Jo vaig començar amb medicació. Passa que al final te'n canses. Quan fa anys que prens medicacions ja estàs fart de pastilles. I després el botox. A mi m'ha anat molt bé. He estat un any pràcticament seca i ara estic pendent doncs, de tornar-me, que m'ho tornin a injectar. I molt bé, perquè això m'ha canviat del tot. Em van operar, llavors el tema de... Ja abans d'operar-me, ja em van dir tot el tema d'exercicis. El que passa que després d'operar-me vaig fer tot el que és el biofeedback que fan aquí al clínic, llavors tu veus per l'ordinador si realment els exercicis els fas bé o no els fas bé. El principal que ho diguin al metge. Hi ha metges que no hi creuen i que això és normal i que no sé què, no sé quant. Doncs que se'n vagin amb un altre i que ho demanin. Una segona oportunitat, una segona opinió o el que sigui. Però no és normal. Si fos normal no estaríem aquí. No és normal. Per tant, sobretot anar al metge i si el metge no li fa cas, anar a una segona opinió fins que li faci cas. I realment que llavors li donin un bon diagnòstic. Perquè no passi com jo el primer. Clar, si a mi no haguessin donat un bon diagnòstic, jo després de l'operació hagués dit, truro cargols.